Hola, bon dia de nou, amb aquest nou vídeo que he fet. Ara us volia ensenyar una mica el que és la finca, perquè tenim un bosc aquí a mà dreta, i també tanmateix com, el que significa la fonda del Molí d'en Tarrés, la seva història i què és el que farem. Aquest molí ja consta documentat històricament des de l'any 1300 i que als anys 80 una nissaga arrelada de més de 100 anys, la família Riera i Pla, ho va transformar en un restaurant referent de l'entorn pel tracte i els àpats que oferien als seus clients. I gràcies als seus fills, en Joan i la Maria, he pogut assolir l'oportunitat de fer el meu somni professional realitat com el nou gerent de la fonda del Molí d'en Tarrés, per continuar amb el mateix tracte que van fer els seus pares, però oferint una proposta gastronòmica que s'allunya dels estereotips propis d'un servei de restaurant com ho coneixem. Al darrere estaré jo mateix, Josep Maria, i el meu projecte personal, el teu cuiner. Soc una persona emprenedora, escriptor i xef de cuina professional amb 40 anys d'experiència a l'hostaleria, amb una cuina de base, casolana, tradicional i feta amb productes de proximitat o de diferents orígens. Vull gaudir de la meva professió fent que les persones gaudeixen d'una experiència gastronòmica en tota la seva màxima expressió, acompanyat d'un equip de bones persones, professionals i amb molta experiència et volem sorprendre. Volem fer un referent marcant la diferència en el que fem i sobretot com ho fem. No per demostrar res ni competir amb ningú, sinó per oferir un servei diferent que no existeix, aportant i sumant en el sector de l'hostaleria i posant totes les ganes, il·lusió i esforç, honestedat i tornant als orígens, oferint un tracte de persona a persona, perquè no volem ser ni som un restaurant convencional, ni et tractem com un client o de forma comercial. No vindràs a dinar, sinó a gaudir d'un dinar. Veniu a fer parada i fonda i a trobar-te com a casa, i gaudeix d'un dinar dels nostres jardins, del bosc. Si t'agrada menjar, ho vols fer d'una manera diferent? T'esperem perquè vinguis a comprovar-ho a la fonda del Molí d'en Tarrés. I, com veieu la finca, aquest prat, intentarem fer de cara a l'estiu a plec de sardanes, a plec del cargol, a plec de calçots, arrossades, algun concert íntim també, tot plegat en aquest magnífic prat, com també podrem fer banquets d'esdeveniments, de bodes, etc. Els espero en el proper vídeo i fins molt aviat. Aquí estarem.